Estem contents avui de tenir entre nosaltres Eusebi Campdepadrós, diputat i primer secretari de la Mesa del Parlament de Catalunya. A qui li demanem que ens expliqui com veu des de primera línia la situació del govern de Catalunya i a veure si ens pot donar noves informacions. Benvingut. Moltes gràcies per convidar-me. Noves informacions no us en podré donar, eh? Noves informacions no us en podré donar. El que sí que us vull explicar és com es veu això que és la primera línia, encara que la primera línia és precisament aquesta. La primera línia sou vosaltres aquí cada divendres de l'hivern, amb el fred que feia l'hivern, cada divendres aquí a les 8. Aquesta és la primera línia on es comença a lluitar per la República. Jo el que us volia transmetre, perquè evidentment hem de comunicar els llocs on anem, us volia transmetre l'agraïment dels que són a la presó, perquè tot el que es fa els hi arriba i els hi fem arribar. L'agraïment de tots els que són a la presó a Estremera, a Sota el Real, al Calameco, doncs l'agraïment de tots ells, de tots i vosaltres, per continuar precisament en aquesta primera línia. Sí, ara sí. Us ho poso més endavant. Es va continuar precisament en aquesta primera línia tots els divendres amb fred, amb pluja, amb el que s'hi faci falta. L'agraïment també de totes les seves famílies, de les seves dones, dels seus fills, perquè estan ells també en primera línia lluitant, havent de fer viatges cada setmana cap a les presons, que els tenen dispersos com tal com els consideren, com a presos terroristes, igual que tenien els d'ETA. Doncs precisament ells també estan en aquesta primera línia. Per tant, en primer lloc, aquest agraïment. Jo sé que pot semblar que aquestes concentracions que anem fent i repetint i cada vegada que hi ha algun esdeveniment nou, una detenció nova, algun processant nou, com fa molt aquesta mateixa setmana, doncs aquí a Tarragona, a la filla del Pau Ricomà i tants altres a tot arreu del país, pot semblar que no serveix de res. No és així. Aquestes concentracions són imprescindibles. Necessitem que precisament se'ns continuï veient per què és el que no volen. Voldrien precisament amb les querelles, amb les denúncies, amb les multes, amb els seus fiscals, els seus tribunals, voldrien que ens quedéssim tancats a casa, voldrien no veure el color groc que portem amb els llaços perquè els ofèn. Precisament per això són útils, per continuar mantenint la lluita viva i que no pensem anar-nos a casa. En aquest moment la situació és molt complicada. Tots ja sabem que venim dels fets del 27 d'octubre, les eleccions del 21 de desembre i precisament allà al Parlament, ho vivim en primera línia, ens hem trobat amb una de les més greus vulneracions de drets democràtics que s'hagin pogut anar en un país occidental. Després de les eleccions, el normal és que feta la ronda reglamentària i simplement de tràmit del president del Parlament, designi qui ha de ser investit, vagi a un ple d'investidura i si té els vots suficients surti. Això, que és el més normal en democràcia, el més simple, això precisament és el que hem estat veient sistemàticament obstaculitzat per l'Estat, amb una interferència que vulnera els més elementals principis de separació de poders i de l'Estat de dret, que tant es fiquen a la boca però únicament per mastegar-lo. Estem veient com tots els candidats proposats, tots ells han acabat a la presó. Que tots ells, amb una interferència de l'executiu utilitzant els tribunals, han impedit la seva efectiva investidura. El Jordi Turull, que tenia dret a una segona votació de la que avui podria ser president de la Generalitat de Catalunya, ja era a la presó l'endemà de la primera votació. El Jordi Sánchez, que avui havia convocat el ple d'investidura i que podia tenir els vots per ser investit, no se li ha donat autorització per venir. M'he llegit, perquè m'he hagut de llegir, la interlocutòria del jutge Llarena, en què motiva, segons ell, per què no el deixa venir. És un autèntic insult a la justícia i al dret. No el deixa venir pels fets que diu que podria cometre sent president de la Generalitat, per tant imputant fets futurs que en absolut ha comès, imputant-li declaracions que mai no ha fet. I a més, dient que forma part d'una candidatura, de la qual jo també formo part, que té, segons ell, la intenció de continuar amb el pla delictiu que va tenir el govern anterior. Segons ells,
intentar lluitar per una república catalana de forma democràtica i pacífica és un pla delictiu. I posa, a més, com volem continuar aquest pla delictiu. Les armes terroristes que pretem utilitzar per aquest pla delictiu. Posa que, a més, ha descobert el llibre blanc per la transició nacional i que allí especifica el pla que teníem amagat per la independència. Sabeu quines són aquestes armes que ell considera tan terribles i delictives? La mobilització ciutadana. Això que estem fent ara aquí, per ells és violència, perquè violenta la seva mala consciència d'estar vulnerant absolutament tota justícia. I l'altra arma que consideren absolutament terrorista i delictiva, sabeu quina és? Que pretenem negociar. Que pretenem fer el que és normal en democràcia. Parlar, dialogar, negociar i arribar a acords. Perquè, evidentment, el que nosaltres pretenem fer, la república que nosaltres volem, mai, mai no naixerà de la violència. No per qüestions tàctiques o estratègiques o que pugui ser el més convenient. Mai no naixerà de la violència per imperatiu ètic, perquè mai no voldríem una república que naixés de la violència. Nosaltres continuarem de la mateixa manera, amb llaços grocs, i continuarem pacíficament, i no que els hi pesi, continuarem somrient. Perquè avui mateix, allà a la mesa, ens hem vist obligats, i que ens hem vist obligats perquè és una cosa que no es fa de gust, hem pres la decisió per majoria a la mesa, Esquerra Republicana, nosaltres Junts per Catalunya, també naturalment amb l'acord de la CUP, encara que no votava, i també l'acord dels comuns de fer una querella criminal contra els magistrats del Tribunal Suprem. I això no és... Això no és una cosa que s'hagi de dir. Però ho hem fet per defensar feliçament el que va votar la ciutadania d'aquest país el 21 de desembre. I quan diu la ciutadania d'aquest país, és la totalitat de la ciutadania d'aquest país. Tots els que van votar, votessin Junts per Catalunya, votessin Esquerra, votessin el PP, votessin Ciudadanos, perquè impedint la investidura dels candidats que tenen la majoria democràtica per ser escollits, estan violant l'autonomia del Parlament, estan violant el que és on rau la sobirania, on rau la base de l'estat de dret, que és la sobirania del poble manifestada democràticament. Per això hem hagut d'actuar en defensa dels drets del conjunt del Parlament, en defensa dels drets de tots i cadascun dels diputats que haguessin votat a favor del Jordi Sánchez, s'haguessin abstingut o hi haguessin votat en contra, perquè tots ells representen ciutadans d'aquest país. I per tant, per això ho hem hagut de fer. I ara vull insistir en això darrer, en ciutadans d'aquest país. Ells tenen un clar projecte de dividir aquest país en comunitats enfrontades. No ho hem de permetre. Sé que costa molt. Nosaltres al Parlament som els primers que tenim aquesta obligació. I costa. I costa molt parlar i saludar amb aquells que no només troben bé, sinó es complauen i se'n riuen dels companys que has tingut al costat i l'endemà a la següent reunió, i normalment les reunions de la direcció de grup seien en fila, jo seia a l'extrem i tenia assegut aquí a la dreta sempre el Josep Rull. I a l'altre extrem ja seia el Jordi Turull. Doncs jo veia una reunió que el Josep Rull ja no se seia al meu costat. I ara la cadira sempre és buida. Però aquella cadira buida és un crit permanent de dignitat. De la dignitat que continuem tenint. I continuarem lluitant per aquest país. I hem de parlar absolutament amb tothom. Nosaltres allí farem l'esforç de parlar. Farem l'esforç de que aquest país no es trenqui com ells voldrien. I aquest esforç, mal que ens costi, mal que hem de parlar amb gent que troba bé i se'n riu, que els nostres companys, que els que han estat dirigents nostres estiguin en aquest moment a la presó, i hem de parlar, perquè no permetrem que aquest país es divideixi, perquè al final que sigui aquest país depèn de la voluntat de la ciutadania i de tota la ciutadania d'aquest país, pensi el que pensi, parli com parli, mai no ens dividiran. En el que estem units és en la democràcia. Ara, tota solució passa només per ser de forma pacífica,
negociada, democràtica, però reconeixent el dret a l'autodeterminació. Perquè som nació, el conjunt de la ciutadania, el poble de Catalunya és nació i té dret a decidir. Visca la terra! Visca!